Hernaiz patrocina este informativo. Dispositiu especial de seguretat de la Fira i Festes de Gandia. Gandia ja ha registrat una activitat important de la Fira i Festes de 2022, los 40 Gandia Pop. El supermercat de Benipescar es converteix en un focus de rates i d'insectes. Els dies grans de la Fira i Festes de Gandia ja han arribat i amb això arranca esta vesprada. El dispositiu especial de seguretat i trànsit. Precisament a les 20 hores d'avui dijous s'inicia el muntatge dels mercats ambulants, per la qual cosa s'aplicarà un control de trànsit per facilitar el pas de vehicles i vianants en l'arribada dels primers llocs ambulants. Això sí, ja demà a partir de les 7 del matí quedarà tancat el trànsit del centre històric, epicentre de totes les activitats. Unes restriccions que es prolongaran fins dimarts que ve, 4 d'octubre, on està previst que a les 8 del matí es puga reprendre la normalitat amb l'eliminació de les barreres. Això sí, durant aquests dies els veïns podran accedir als garatges de 2 a 9 hores i els serveis d'emergència tindran vies habilitades per poder circular en cas de necessitat. El regidor de Seguretat Ciutadana i Trànsit, Nacho Arnau, ha apuntat que en el retorn de la normalitat a la Fira i Festes es redoblarà la seguretat, amb especial èmfasi en els espectacles pirotècnics i musicals. Hemos incidido de manera especial en aquellos acontecimientos o eventos que tengan que ver con los conciertos que vamos a tener, tanto en el Parc de la Fira como en el Instituto María Enríquez. Ahí vamos a redoblar la seguridad y coordinadamente, por supuesto, con el Cuerpo Nacional de Policía. Vamos a tener especial cuidado también y especial vigilancia, control y cuidado con lo que son los espectáculos pirotécnicos. Una seguretat en què participaran de forma coordinada policia local, policia nacional, guàrdia civil, bombers i protecció civil i que va significar un esforç en la presència de 600 serveis de la policia local, com ha destacat el comissari en cap, Pep Martínez Espasa. L'intendent de la policia local, Salva Morant, ha afegit que el focus estarà posat al centre històric, que concentrarà les activitats més multitudinàries i que obliguen a unes mesures especials. Destacar sobretot l'esforço de servicis con cerca de 600 servicios policiales por parte de policía local, lo cual demuestra el esfuerzo que vamos a realizar para esta Fira y Festes del año 2022. Van a tener una actividad constante durante todos los días. Esto nos va a obligar a que tomemos una serie de medidas en la restricción ya no solamente del tráfico, sino también protección de las personas que van a estar disfrutando de estas actividades a lo largo de todo el centro, histórico. A banda del dispositiu de seguretat que habilita la policia local de Gandia, que evidentment estarà coordinat amb el que posa en marxa la Policia Nacional, precisament avui hem iniciat un nou programa a Telesafor, denominat Amb tota seguretat, amb la col·laboració de la Policia Nacional i dirigida pel subinspector Guillermo Martos. En este primer programa, Martos ha donat compte no sols del control que realitzarà la Policia Nacional durant esta Fira i Festes, sinó alguns consells bàsics per evitar els delictes més comuns en aquestes dates. En aquest sentit, la Policia Nacional ha planificat tota la seva activitat en Fira i Festes, tant en llocs d'aglomeració de gent com en polígons i barris allunyats del centre. Es durà a terme una coordinació amb la Policia Local, Guàrdia Civil i Seguretat Privada. Al mateix temps, romandran actius agents d'incògnit entre la ciutadania i, a més, s'extremarà el control d'infraestructures estratègiques. En el centro de la ciudad pues, vamos a tener delitos tipo hurtos y vamos a tener peleas en las verbenas, en los conciertos. Y fuera, en los sitios que no son centro de ciudad, pues corremos más riesgo, por ejemplo, en polígonos industriales o en barrios más alejados, de sufrir robos con fuerza en establecimientos o en naves industriales o robos en el interior de domicilios, con lo cual tenemos planificada toda la actividad. Nombros Públic gaudia de l'espectacle de los 40 Gandia Pop que es passava ahir pel parc Ausesmar de Gandia. Un èxit de festa. Artistes de renom del panorama nacional feien les delícies del públic que s'acostava al parc de la festa, amb les actuacions de Blas Cantó, De Paul, Samurai, Flavio, Samantha, Javi Pablo, Pepe Bernabé, Dena i Farga, a més del concert de Bombay. El coordinador de los 40 Gandia, José Vicens, ha valorat l'esdeveniment.
Pues un èxit de festa, una festa que teníem moltes ganes de que arribarasi a Gandia després de tant de temps, i a la fi va ser un èxit de participació, un èxit en tots els artistes que van estar al damunt de l'escenari, deixe los 40 Gandia Pop, i per supost el maestre de cerimònies, Toni Aguilar, que va fer de les UES, va fer aquesta animació apoteòsica per a donar pas a cada un dels artistes, i per supost la cloenda que va ser la de Bombay, el concert de Bombay, que, bueno, van veure en directe, increïble, un directe impressionant dels valencians Bombay, i per supost amb ganes de que el proper any tornem a repetir una altra nova edició. Ja va ser una costum este los 40 Gandia Pop, que tenim que donar l'enhorabona a tota l'organització, també a tot l'equip de Radio Gandia, que ha fet possible que este èxit siga un poc de tota la ciutat i de tot l'equip de Radio Gandia. El regidor no escrit de l'Ajuntament de Gandia, Pascal Renol, ha denunciat la situació que estan vivint els veïns que resideixen prop del supermercat situat a l'entrada de Gandia, entre l'avinguda de Benirredrà i el carrer Lector Romero. Unes instal·lacions que tenien un sostre que es va esfonsar a l'abril d'enguany i pel que sembla s'ha convertit en un niu de rates i d'insectes. Este supermercat, situat a la barriada de Benipescar, afirma Renol que s'ha transformat en un focus insalubre, on s'alimenten les rates amb el menjar abandonat després del tancament d'aquestes instal·lacions. El Centre de Desenvolupament Rural, la SAFOR, CDR, dona un impuls a la seva oficina per la igualtat de tracte, la no discriminació i la prevenció de delictes d'odi. Un espai en el qual les persones que pateixen qualsevol tipus de discriminació poden trobar assessorament jurídic adequat com a víctima d'un delicte o situació de discriminació, siga quin siga el col·lectiu. Al mateix temps, impulsaran campanyes de sensibilització adreçades especialment als centres escolars, i és que un de cada quatre estudiants de primària reconeix formar part de qualsevol tipus d'assetjament escolar. Clar que és preocupant. Jo també penso també el mateix, que no són més que un espí del que està passant en la societat, i després és que aquest assetjament el que és, es converteix en un maltracte que en molts casos ja estem veient, com sobretot en secundària, els casos de suïcidi adolescent estan proliferant, estan pujant moltíssim, no? Sí. I l'assetjament normalment ve per la condició física, també per l'orientació sexual o la identitat sexual. El recordem que el CDR, la SAFOR, és una de les entitats premiades en esta edició número 12 dels nostres premis Grupo Radio Gandia. El 4 de novembre arreplegarà el seu premi en la categoria de Medi Ambient, en desenvolupar diversos programes en defensa del nostre territori. La Fira i Festes de Gandia ve carregada de moltíssim esport, tant la programada per l'Ajuntament de Gandia com les competicions oficials que tenen lloc este cap de setmana. En quant a la Fira de l'Esport, podrem viure diferents exhibicions d'alterofília, de karate, també a través del club Toracay Gandia, també de capoeira, gimnàsia rítmica, voleibol, billar o esgrima, entre altres esports. També es viuran competicions com el primer aquatló Ciutat de Gandia, que es disputarà el diumenge 2 d'octubre a les 9 del matí a la plaça del Port de Gandia, o també les diferents partides de raspall, tant del raspall inclusiu com el raspall adaptat, així com la partida de raspall professional, que es viurà en la plaça de les Escoles Pies el diumenge de matí entre Punxa i Ricardet, front a Miravalles i Néstor. Estos són algunes de les activitats programades per l'Ajuntament de Gandia, però també tenim esport de competició. Este cap de setmana comencen, entre altres, les lligues de voleibol, balonmano o bàsquet, on el Primbeni Units pel Bàsquet Gandia es desplaça fins a Alacant per a jugar la primera jornada de la Lliga EVA front al Lucentum d'Alacant. També el Club de Futbol Gandia jugarà la quarta jornada de tercera ref, rebent el diumenge a les 12 en el Guillermo Lagüe al filial del Llevant Unió Esportiva. Partidàs important per als d'Adrián Fernández d'oblidar-se de la derrota de la setmana passada i començar a mirar de cara a les victòries.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.